Agricultor, en AgroSaforte asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. AgroSafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96 280 2087. AgroSafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. AgroSafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Hola, molt bona vesprada. Va començar a editar-se en el 2007, és a dir, que la del pròxim any serà l'edició número 16. S'ha convertit en tota una tradició que espera molta gent. De fet, podríem dir que és una obra de col·leccionista. Molta gent la compra i no la utilitza. Estem parlant d'una agenda, però no qualsevol agenda, sinó de l'agenda del col·lectiu Obertament. Treballen de valent, tota la família, tots els membres del col·lectiu Obertament, per a treballar aquesta agenda, i ja coneixem com és l'agenda del 2023. Així és que anem a veure aquesta entrevista que hem gravat en la ciutat de Gandia, a la plaça Loreto, amb membres del col·lectiu Obertament, per a conèixer, i anem a mostrar-los pàgines, portada, l'interior d'aquesta agenda del 2023 del col·lectiu Obertament, que està a la venda en les llibreries Gavina, en Ambra Llibres, i també poden contactar a través de les xarxes socials amb col·lectiu Obertament per a fer-se amb aquesta agenda. Que com és? Els ho contem en aquesta entrevista. Efectivament, la protagonista d'aquest temps de magazine és l'agenda que ja arriba amb cada canvi d'any, l'agenda del col·lectiu Obertament. Anem a parlar i a mostrar-los el contingut d'aquesta fantàstica agenda del 2023, i les dades les tenen les persones que ja veuen que m'acompanyen com a vicepresident, Salva Banyú. Salva, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, has vingut acompanyat per Abigail Martínez, que és membre del col·lectiu. Abigail, molt bones tardes. Buenas tardes. Bueno, vamos a hablar del contenido. Anem a parlar del contingut. Suposo que una vegada més, Salva, satisfets amb el resultat que heu fet amb l'agenda? Sí, molt satisfets de tindre l'art i la creativitat present sempre per a recuperació. El arte presente para la recuperación, la transformación. Creo que, Abigail, tú has tenido ahí una mano derecha para ese despertar, que es el lema, ¿no?, de la agenda del 2023. Coméntanos cómo surge la idea. Sí, bueno, cuando nos ponemos todos juntos a trabajar sobre qué mensaje queremos transmitir con la agenda de cada año, pues a mí se me ocurrió un poco que podíamos dar a conocer lo que se hace dentro de la Casa Natura en el colectivo Obertament, que es trabajar con el arte y la creatividad para nuestra recuperación y nuestro beneficio en lo que respecta a la salud mental, que últimamente tiene mucho bombo. Por eso vino lo de despertar, que nos ayuda a, digamos, despertar las cualidades, los potenciales que artísticamente todos tenemos dentro, porque todos desde pequeños queremos dibujar, pintar, cosas así. Entonces, a lo mejor de adultos lo dejamos, pero se queda dormido y lo podemos volver a despertar, y tiene un gran beneficio para nuestra salud mental y nuestra personalidad y nuestro beneficio en general en la vida. Y claro, y supongo que esa creatividad es como que
uno se siente satisfecho y dice, pues soy capaz, creía que no. Y això en els tallers, supose que s'ho passeu de meravella i ho comprove, perquè som molts tallers els que feu, no? Sí, n'hi ha diferents tallers, com és l'escriptura creativa, l'art, i enguany també hem provat en moviments per Marina Mulet, que és una professional d'artista, i també Maria José. Ah. I vos agradaria que foren més hores per estar al taller, cosa que diu, ja s'ha acabat, o sigui que ho sabe a poc, no? Sí, sempre mos sap a poc. El temps corre, quan ens donem compte, ja ho tenim, i diu, ja m'ho hem d'anar a casa. I diu, ara que li ha entrat el gustet, ara acabem, sí. Tornem a començar. Yo supongo, Abigail, que habrá sido un proceso de selección porque no cabrían todas las obras que habéis hecho en los diferentes talleres, para todas no tenían cabida en la agenda. ¿Habéis tenido que hacer una selección difícil? Bueno, un poco difícil siempre es porque hay muchos poemas y te gustan, por ejemplo, en el taller de escritura creativa, que este año hemos trabajado con poesía y con haikus, pues muchos, todos nos gustan, a ver cuál quitamos, a ver cuál dejamos, ¿no? Y luego con otras facetas, como en el taller de arte, pues pasa un poco lo mismo, porque se presentan muchos dibujos, manualidades, este año se verán muchas casitas en la agenda, y entonces es saber qué foto elegimos de las que hacemos, qué dibujo ponemos, cómo lo organizamos, entonces, y luego claro que a cada uno le gusta una cosa, y dices, ay, es que a mí me gusta este, pues a mí me gusta el otro, pues... Hasta que nos ponemos de acuerdo sí que hay un poco de dificultad, pero la verdad es que nos lo pasamos, incluso haciendo esa selección, sí. Nos lo pasamos bien y echamos un buen rato. ¿Son creaciones de este último año o habéis echado hacia atrás, tirat enrere mà, o son de estas últimas creaciones? No, son de estas últimas, siempre son en el mateix any fent noves creacions y siempre surgeixen les mateixes idees que anem sorprendant endavant, anem pensant en quin camí podem anar, sí. En què es resol, i anem així fent el treball. Ah. Comentabas, Abigail, que en esta agenda hay muchas casitas. Sí, hemos querido partir un poco de la idea de lo que hacemos en el colectivo también en la Casa Natura. También queremos transmitir la idea del espacio, un espacio para el arte, un espacio para nosotros, para recuperarnos, para estar bien. Eso es lo que quiere transmitir la idea de la casita. Estem parlant de l'ús de l'art, de la creativitat, de ese potencial, ¿no? De l'artista que tots tenim dins. I és tal vegada una eina, vosaltres heu treballat així també, heu demostrat, és una eina d'aquesta transformació, d'aquesta recuperació per allò dels beneficis en la salut mental, en l'estat. Ho heu comprovat, l'art serveix per estar bé com a persona. Sí, ens ajuda molt a traure les emocions, els sofriments que tenim. És com una desconnexió, diguem, que desconnectes en el moment i estàs centrat en la eina que estàs fent i estàs disfrutant al màxim d'aquest benestar. Abigail, esteu comprovant-ho, és una eina per a treballar i que tots són beneficis per a vosaltres. Pues sí, la verdad es que todos son beneficios, es lo que he comentado un poco Salva, que una vez estamos practicando el arte, por eso yo se lo recomiendo a mucha gente, que no hace falta ser Da Vinci. Las actividades artísticas o la escritura creativa, aunque sea en casa, nos ayuda a sentirnos mejor, como ha comentado él, a estar concentrados en lo que estamos haciendo, olvidando a lo mejor otras preocupaciones y cosas que tenemos en la cabeza y que nos roban mucha tranquilidad y mucha paz. Y nos permiten descubrir, pues lo que hemos hablado antes, nuevos potenciales o cosas que nos gustaban y uy, pues yo no sabía que esto me podía gustar tanto o relajar tanto. Y nos permite recuperarnos también de situaciones de mucho estrés, ansiedad, problemas de salud mental, utilizando otros medios a los tradicionales, porque rápidamente, normalmente en medicina, pues te dan una medicación que puede ser muy necesaria tomarla, pero hay otros factores que nos pueden ayudar a recuperarnos incluso más rápido o más profundamente. Claro, es trabajar el interior de cada uno, ¿no? Efectivamente, en esta agenda cada uno ha puesto su granito de arena trabajando desde lo que sentía. Cada obra está hecha por
diferentes compañeros y ellos han puesto el cómo se sentían en ese momento, refleja muchas cosas, puede reflejar miedo, puede reflejar alegría, tristeza, calma, o sea, las emociones, que es un poco lo que refleja siempre el arte o lo que se ha querido expresar cuando hacemos una obra creativa, están presentes según cada uno se haya sentido, sin ningún tipo de presión. Toda emoción era válida expresarla y cada uno lo ha hecho desde diferentes formas. Así es. Diferentes disciplines. Yo no sé, la vostra aportació a esa agenda del col·lectiu del 2023, tu què has aportat, Alba? Jo pues he portat en companys de compartir les emocions, els moviments i les ganes de voldre que isquera endavant. Però en quant a obra, tu has fet algun dibuix, has fet alguna poesia, què és el que... En un any no he pogut participar. Enguany he estat en altres coses i entonces enguany no he participat, però sí que en altres anys he participat en el que he pogut. I tu, per exemple, en el taller d'art, tu vas al taller d'art, preferixes el d'escriptura creativa, on estàs més relaxat? Jo normalment m'identifico més en el d'art, perquè m'agrada molt dibuixar, perfeccionar les tècniques, donar molt de color i veure les imatges creatives. Molt de color, has dit, t'agrada, t'identifica el posar-li colorit a les teves obres? Sí, sí, m'agrada molt, en quant a colors, molt identificat. Que millor que posar color a la vida, no? Per a patir ja n'hi ha temps. Abigail, jo no sé tu, per tu part, aquest potencial, aquesta creativitat, estàs més en la pintura, en l'escritura, què has aportat? Pues yo es que he estado hoy en los dos talleres, en el de escritura y en el de arte, entonces he participado en ambos, los dos me gustan, porque los dos aprendo cosas diferentes y comparto ese momento con compañeros diferentes, porque algunos coinciden y van a los dos talleres, pero otros van a uno y a otro, y siempre, a mí lo que me gusta es que siempre aprendemos algo de la otra persona, cuando compartimos un texto que hemos escrito o cuando vemos una obra que hemos creado, un dibujo. Siempre aprendes algo de lo que te está diciendo esa otra persona y muchas veces sin palabras, así que yo disfruto mucho. Mi aportación ha sido este año el prólogo que me le han pedido que le hiciera, llegaron y me dijeron haz el prólogo y digo bueno, pues vale, y creo que tengo al final un par de haikus que están incluidos en la agenda. Y luego en cuanto a las obras de dibujo, de imagen, todo eso, son un poco colectivas, o sea, cada uno ha hecho una parte pero luego se ha hecho una mezcla con ellas para generar una idea en las páginas de la agenda y contar una especie de historia, y creo que ha quedado muy chula, la verdad. Bueno, estamos viendo imágenes mientras estamos charlando, la verdad es que es demostra, ¿no?, ese bon treball en equip, que és ja una família ben avinguda, el col·lectiu obertament. Ara en seguim parlant per aprofundir un poc en aquesta idea de compartir, no?, amb altres persones el que altres persones que poden veure's en una situació extrema d'estrès, de depressió, que s'afecta a la salut mental, que venguin que no estan a soles, i això és important. Però no estan a soles, estan molt ben acompanyats en aquesta casa natura, i sempre que parlem de l'agenda del col·lectiu Obertament, també ens acompanya com a educadora social Elisabet Badenes. Elisabet, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada, Dani. Bueno, dona, és un luxe, no? Escoltant a Salva i a Abigail, no podria eixir un altre producte millor que aquesta agenda 2023 del col·lectiu. L'art, una feina, un recurs importantíssim. Molt important. La veritat és que nosaltres tenim ja una experiència de molts anys treballant la recuperació de la salut mental a través de l'art i la creativitat, i bueno, jo no puc explicar res que no t'hagin explicat ells, sí, perquè els testimonis són el més important. L'associació Col·lectiu Obertament es va donar d'alta el 2005, ja existia abans com a taller d'art i creativitat que va eixir de l'hospital per a treballar en Rafael Cofer, i portem una trajectòria en les agendes que enguany és la 16. O sigui que tenim ja una experiència que podem dir que realment el treballar la recuperació de la salut mental a través de l'art i la creativitat és un fet innegable que serveix molt a les persones, que beneficia
I el que ha dit Abigail abans, és cert que ara la salut mental, després d'una pandèmia, és com que està de moda, no? Com que està un poc en boca de tots i de totes. Tenim que aprofitar per fer este crit de testimonis de persones que estan recuperant-se i no soles amb medicació, que conforme ha dit Abby és important, sí. Però que cada vegada anem més a treballs en equips multidisciplinars, no sols psiquiatria, sinó n'hi ha molt més, i és molt important la comunitat, és molt important tindre una xarxa. N'hi ha molts factors importants per a la recuperació de les persones, i nosaltres, pues, des de la vessant que vam triar en el col·lectiu Obertament, de treballar a través de l'art, la creativitat, l'accés a la cultura, que és un dret de ciutadania, pues nosaltres aportem este granet. Dins d'un tot un món, perquè les persones pues, som diverses i tenim necessitats diverses. Pues, nosaltres treballem des de l'art i estem veient que, evidentment, dona resultat. Has dit 16 anys fent l'agenda, sí. Editant l'agenda, la primera el 2007, es diu Pronte, però satisfets en l'evolució perquè es converteix en una obra d'art, l'agenda en si, molt esperada, i la gent, hi ha molta gent que se la guarda. Sí, efectivament, hi ha molta gent que la compra i no l'utilitza, perquè és de veres que en les noves tecnologies estem molt en el mòbil, molta gent utilitza el mòbil, però continua comprant-la com a una obra d'art que se la guarda, i efectivament és que és una obra d'art. Una obra de col·leccionista. Exactament, perquè la gent del col·lectiu Obertament són artistes d'art brut, d'art outsider, a lo millor no, la majoria no venen de l'acadèmia, però les obres que fan són impressionants, són molt boniques, i cada any triem lo millor, lo que en grup ens sembla que són les millors obres, i aquestes obres són les que plasmem en l'agenda. L'agenda ens serveix com a vehicle per a mostrar les capacitats que tenim totes les persones. Abigail i Salva ho han dit molt bé. Tots tenim creativitat dins, tots tenim capacitat per a crear. I nosaltres la mostrem, no? És com una galeria d'art itinerant, ho hem dit moltes vegades, que ens serveix per a mostrar la creativitat de la gent del col·lectiu Obertament. I també m'agradaria, pues, a totes les persones que en aquesta situació que hem viscut i que encara estem patint, pues, que puguen tindre una necessitat o que vulguin conèixer el col·lectiu Obertament, jo les convido que vinguin a la Casa de la Natura, que vinguin, que pregunten, que coneguen la casa, que coneguen a la gent, que formem aquesta gran família, sí. i que puguen veure una altra manera de recuperar la nostra salut mental, que avui és molt important. Sí, és fonamental. Sí, sabe, per anar acabant, perquè volem acabar en Abigail i Salva, bueno, la Casa de la Natura està en l'accés al Parc Ausiàs Mar, no, només passa la passarel·la en la part baixa, allí esteu. La venda, important, on podem trobar l'agenda? Pues l'agenda la podem trobar a les nostres xarxes, nosaltres tenim un Instagram, Col·lectiu Obertament, tenim una pàgina web, i a si hagan dia la tindran disponible en Ambra i en la Gavina. Perfecte, així propet, a la Gavina i en Ambra, sí. Que estem així. Perfecte, Elisabet, pues, moltíssimes gràcies per ajudar-nos a aprofundir en ese treball, no? A través de l'art per a la transformació i la recuperació de les persones. Anem a acabar amb els teus companys. Molt gràcies bé. I enhorabona per la tasca. Gràcies a vosaltres. Sí. Bueno, ja hem vist Despertar-te, és el lema d'esta agenda del col·lectiu Obertament del 2023. Ja Abigail i Salva, per anar tancant esta xerradeta. Ja teniu clara l'agenda del 2024? Tenies algunes idees? O... No, encara no n'hi ha ningunes idees. Sempre sorgeix quan agarrem el pròxim any i no sorgeix en seguida, sí. Sinó d'anar provant, anar practicant, i quan ens ve la llum, entonces diguem, l'inici camí és el que volem anar. Sí. I ahir es prepara tots els tallers que anem fent, l'art, l'escriptura i la fotografia, igual que la maquetació i tot el que nosaltres fem.
un treball professional i un treball ben dur, però que feu en equip. Important, Abigail, el que comentàvem, el compartir amb altres persones que puguen sentir o sentir-se d'una manera semblant allò de un compañero de viaje, ¿no? en esta vida dentro del colectivo Obertament. Pues sí, es importante porque, como te he mencionado antes, yo aprendo mucho de lo que hago con los otros miembros del colectivo, ¿no? Todos me han enseñado algo y espero haberles enseñado yo también algo a ellos, ¿no? Para que sea mutuo. Y también animo a todas las personas que estén pasando por una situación difícil o que estén preocupadas por su salud mental, que se informen, que vengan a visitarnos al colectivo Obertament y que puedan ver lo que hacemos allí y cómo realmente puede beneficiarles y puede ayudarle muchísimo encontrar pues compañeros de viaje o personas que te entiendan y descubrir, como hemos dicho antes, un potencial dormido dentro de ti que te pueda beneficiar muchísimo, tanto cuando estás en el colectivo como cuando estás en tu casa y dices, ¿qué hago? Sí, así es. Pues rascando encontramos a lo mejor ese potencial que tenemos ahí escondido. Abigail Salva, moltíssimes gràcies, enhorabona, un any més i per molts anys, ja van 16 que comentava Elisabet, i l'agenda té vida per a molts anys. Enhorabona per la tasca que heu fet en aquesta agenda, convidem a la gent, anem a recordar, això ho ha dit Elisabet, en Gavina, en Ambra Llibres, en les xarxes socials del col·lectiu Obertament, ahí tenim disponible l'agenda del col·lectiu Obertament del 2023. Una obra d'art i la podem tindre al nostre abast i ajudar a les persones que estan en el col·lectiu Obertament. Moltíssimes gràcies, enhorabona. Altres. Bueno, hasta la próxima agenda. Hasta la próxima. Bueno, moltes gràcies. Fins a la próxima agenda, però de moment, agenda del 2023. Recorden, col·lectiu Obertament ens proposa el despertar, el treballar amb la creació artística per a pues, recuperar-nos, transformar-nos i passar-ho bé. Per què no? Posem el punt final, així, a este test de magazine. Gràcies per estar ahí i fins al pròxim programa. Agricultor, en Agrosaforte asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96 280 2087. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor ha patrocinado el magazín diario de Telesafor.